Primer de tot, vull donar la benvinguda a tots els participants en aquest acte de presentació de l'informe titulat El valor social de les universitats públiques catalanes, una aproximació quantitativa i qualitativa. També vull agrair al secretari d'Universitats i Recerca, Francesc Xavier Grau, que ens acompanya presencialment, igual que els membres que m'acompanyen a la taula, la doctora Sílvia Ayuso, directora acadèmica de la Càtedra Mango de la Universitat Pompeu Fabra, i el seu director, que també el tenim aquí entre el públic, a la doctora Cori Camps, que és la vicerectora de Relacions Institucionals, Cultura i Compromís Social de la Universitat Rovira i Virgili, i també, finalment, el Josep Maria Vilalta, secretari executiu de l'Associació Catalana d'Universitats Públiques, que també ens acompanya i moderarà el debat que tindrem després d'aquesta presentació. L'informe que presentem avui és una nova contribució que forma part d'una col·lecció editorial que fa periòdicament l'Associació Catalana d'Universitats Públiques amb una clara voluntat de transparència i rendiment de comptes a la societat a la qual ens devem com a conjunt d'universitats públiques. Fins al moment s'han publicat 10 informes, 5 edicions de l'informe Indicadors de Recerca i Innovació, 2 edicions de l'informe d'Indicadors de Formació i Docència i 3 informes d'impacte social i econòmic generat per les activitats universitàries a la societat. En nom dels rectors de les 8 universitats públiques catalanes, els que represento, vull també agrair la participació de tots els assistents que ens seguiu remotament amb aquest acte. Se m'ha parlat d'alrededor de més de 160 o 180 persones que estaven connectades. En la primera part d'aquesta presentació, la professora Sílvia Ayuso, directora acadèmica de la Càtedra Mango de Responsabilitat Social Corporativa, adscrita a l'Escola Superior de Comerç Internacional de la Universitat Pompeu Fabra, ens exposarà els principals resultats de l'anàlisi del valor social integrat de les universitats públiques catalanes. En una segona part, la vicerectora Cori Camps puntualitzarà les principals conclusions de l'aproximació qualitativa en nom de la Comissió de Responsabilitat Social Universitària de l'Associació Catalana d'Universitats Públiques. Després d'això, s'obrirà un torn de preguntes i un debat que moderarà, com he dit, en Josep Maria Vilalta. Finalitzarem l'acte amb les paraules de cloenda d'en Francesc Xavier Grau, secretari d'Universitats i Recerca de la Generalitat de Catalunya. Permeteu-me també que posi en valor quina és la novetat de l'edició d'aquest informe, i és que recull una informació que no havia estat fins ara mesurada d'una manera sistemàtica i que complementa els informes anteriors presentats per la pròpia associació. A més, l'informe aplica de forma pionera la metodologia del valor social integrat, en un àmbit en el que no s'havia aplicat fins ara, com és el sistema universitari públic. Com recull l'informe, aquesta metodologia de comptabilitat social s'aplica empíricament a més de 50 organitzacions de diferents envergadures, tant lucratives com sense ànim de lucre, i en el nostre cas s'aplica a tot el sistema universitari. L'estudi ens acosta a un sistema de comptabilitat social i ens ajuda a avançar amb la mesura sistemàtica i la comprensió del valor social que genera l'activitat de les universitats públiques expressada en termes monetaris. El balanç entre el finançament públic i el retorn social de les universitats, seguint les dades que presentarà la professora Ayuso, a continuació indiquen que aquest retorn social integrat representa més de 4 vegades el finançament públic. Aquest balanç ens mostra que el nostre sistema universitari és una inversió que crea un valor social molt significatiu i que, sens dubte, redunda amb el progrés social, cultural, econòmic i tecnològic. Així mateix,
Segons ens ha mostrat l'anàlisi de l'evolució al llarg dels anys de les polítiques universitàries en temes de responsabilitat social, fins a l'actualitat, el compromís de les 8 universitats públiques amb l'Agenda 2030 de les Nacions Unides i el compromís dels 17 Objectius de Desenvolupament Sostenible és ferma i constitueix un nou marc de referència compartit i en alguns casos s'utilitza com a full de ruta amb el que s'alinea la seva pròpia activitat. També voldria posar en valor que els resultats d'aquest informe ens aporten nous elements claus que ens ajuden a vetllar per la coherència entre les actuacions de les universitats i els ODS, per tal d'avançar cap a un model social econòmic més sostenible, destacant alhora la importància del treball conjunt entre les universitats públiques catalanes amb estreta relació amb d'altres institucions, empreses i associacions de tot tipus, tant a nivell local com internacional, davant dels reptes socials, econòmics i ambientals emergents a escala global i local. Cada cop es fa més evident que les universitats ja fa anys que, a més de les nostres 3 missions, docència, recerca i transferència, n'hem inclosa una altra, que és el compromís social i la voluntat d'actuar com a models de sostenibilitat. Vull concloure repetint un missatge que ja he donat i donem moltes vegades als rectors. Les universitats no som una despesa, sinó una inversió que crea un valor afegit per al desenvolupament econòmic i social del nostre país. A continuació, prendrà la paraula la doctora Sílvia Ayuso, directora acadèmica, com he comentat, de la càtedra Mango de Responsabilitat Social Corporativa de la Universitat Pompeu Fabra, que presentarà les dades. Sisplau, doctora Ayuso. Moltes gràcies per la presentació. Abans de res, volia donar les gràcies també a la CUP per encarregar-nos aquest interessant projecte que vam fer per les 8 universitats públiques catalanes i que ara tinc el repte de resumir en només 20 minuts, cosa que no serà fàcil, però crec que bastarà per explicar a grans trets què vam fer i per què ho vam fer. Següent transparència, sisplau. Següent. D'acord. La motivació inicial o el punt de partida era trobar una manera per mesurar l'impacte social de les universitats que anés més enllà de les iniciatives que estan aplicant en l'actualitat algunes universitats, com per exemple estudis d'impacte econòmic que estan realitzant diverses universitats aquí i a nivell internacional. També la CUP va presentar en el 2017, l'any 2017, un estudi d'impacte econòmic del conjunt de les universitats catalanes i dels centres de recerca. Altres universitats presenten memòries de sostenibilitat, normalment basades en l'Standard Global Reporting Initiative, i altres participen en alguns rànquings que inclouen elements de sostenibilitat, com per exemple el Times Higher Education Impact Ranking. Però la decisió va ser apostar per l'anàlisi del valor social integrat per calcular aquest valor de forma monetitzada. Següent. La següent transferència. Tot això s'ha de veure en el context actual en el que cada cop es parla més de mesurar l'impacte social, no quedar-se només en descriure els inputs o els recursos destinats a determinats projectes o determinades activitats d'una organització o els seus outputs, els seus resultats immediats, que és on es centren aquestes iniciatives que acabo de nombrar, sinó el repte realment és com mesurar els efectes, les conseqüències, les repercussions que tenen aquestes activitats i l'impacte que tenen, en definitiva, sobre el benestar social. És
també cap a on ens apunta l'Agenda 2030 de les Nacions Unides i els 17 Objectius de Desenvolupament Sostenible. Intentar veure com contribuïm a aquests reptes de millora del benestar social. Però és cert que a dia d'avui no tenim una metodologia estàndard o consensuada per mesurar aquest impacte social. Hi ha diverses propostes metodològiques i la veritat és que tenen més similituds que diferències, i un element que tenen en comú la majoria d'aquestes propostes és la importància de tenir en compte aquelles persones o aquells col·lectius que realment reben l'impacte, que són els anomenats grups d'interès o stakeholders. I allà és on encaixa perfectament la metodologia, el model de l'anàlisi del valor social integrat. Es tracta d'un model de comptabilitat social que parteix de la premissa que el valor que genera una organització, qualsevol tipus d'organització, ja sigui pública, ja sigui privada, ja tingui ànim de lucre o sense, totes aquestes activitats d'una organització generen valor per una sèrie de grups d'interès, per una sèrie de stakeholders. I això és el que es representa gràficament en aquest anomenat model polièdric, que veiem que els pètals exteriors d'aquesta figura representarien gràficament el valor que genera de forma específica per tots aquests grups d'interès que es relacionen amb l'organització, però també es reconeix que pot haver-hi elements comuns, elements compartits de valor que estarien representats per el cercle interior d'aquesta figura. A banda de tenir aquesta visió multi-stakeholder, el model del valor social integrat també reconeix que hi ha almenys dues formes de valor que genera qualsevol organització. Un d'ells seria el valor, podríem dir, de mercat, el valor que es genera basat en transaccions econòmiques reals, o sigui, un valor transferit com a contrapartida d'un preu de mercat, però també reconeix que hi ha un valor de no mercat, uns efectes socials que van més enllà d'aquestes transaccions econòmiques, però que és un valor igualment reconegut i percebut pels diferents grups d'interès. I el repte que proposa aquesta metodologia és quantificar i traduir a un preu de mercat, a un valor de mercat equivalent a aquest valor percebut pels stakeholders. Següent, transparència. D'acord. Per aplicar aquesta metodologia en la pràctica, generalment es fan dues fases. Una primera fase qualitativa i després una fase quantitativa. La fase qualitativa, el que es pretén és primer identificar quins són aquests grups d'interès, quins són aquests receptors del valor que genera l'organització, i després consultar a representants d'aquests grups d'interès, consultar-los quins són aquests elements de valor que genera l'organització. Després d'aquesta diagnosi qualitativa, vindria la fase quantitativa, en què es tracta de quantificar aquestes anomenades variables de valor identificades prèviament. I això com es fa? Això es fa buscant uns indicadors que descriguin quantitativament la magnitud d'aquest valor generat, i com generalment no tenen un preu de mercat, buscar unes aproximacions de valor, uns anomenats proxis, per aproximar el valor equivalent de mercat que tindrien aquests elements de valor trobats. Després veurem exemples. Amb aquesta part, quantificada, és possible després calcular el valor social integrat. Següent, transparència. Següent, això ja ho hem comentat.
Anem ja cap al projecte concret amb les 8 universitats membres de l'ACUP. L'abast de l'estudi es centrava en aquestes 8 universitats. És important dir que ens vam centrar en els centres propis de les 8 universitats, no en els grups universitaris corresponents. I com a període temporal de referència vam agafar dades relatives a l'any 2017 i al curs acadèmic 2017-2018. Següent, sisplau. El primer pas, com he dit abans, llavors era identificar els grups d'interès que es relacionen amb les universitats sota estudi. Vam adoptar una visió àmplia per identificar tots aquests col·lectius que es relacionen amb les universitats, com els estudiants actuals, les seves famílies, els estudiants antics, els alumni, el personal de les universitats, tant els PDI com els PAS, els proveïdors, les administracions públiques, empreses i tota una sèrie d'entitats i institucions que es relacionen amb les universitats. Un cop identificat aquest mapa de grups d'interès, següent, sisplau, vam fer aquesta consulta sobre el valor generat i la vam fer mitjançant una curta enquesta online que la vam enviar a representants de tots aquests col·lectius que ens van assenyalar les 8 universitats que participaven en el projecte. I en aquesta enquesta, que era molt curta, fèiem bàsicament una pregunta molt oberta, que era que ens diguessin exemples d'aquests elements de valor que els stakeholders reconeixien o percebien arran de la seva relació amb la universitat. En total vam rebre unes 182 respostes a l'enquesta i vam fer un anàlisi qualitatiu de tota aquesta informació recollida. Següent. I de forma inductiva vam identificar de tota aquesta informació de les respostes recollides dels stakeholders un conjunt de 23 variables de valor o elements de valor en el que es podria concretar aquests efectes socials, aquest impacte social de les universitats més enllà del seu valor de mercat. Vam veure que aquestes variables de valor les podíem classificar en 4 àmbits que corresponien a les 4 funcions bàsiques que tenen les universitats, que serien aquestes 4 que veieu en la transparència. Per una banda, l'educació, on vam identificar variables com, evidentment, la formació acadèmica rebuda pels estudiants, però també la formació aplicada, per exemple, en forma de pràctiques, l'accés a un millor futur professional, gràcies a la titulació universitària i d'altres. En l'àmbit de la recerca vam distingir variables com la creació de coneixement, la transferència i la difusió i divulgació, entre d'altres. Per la seva banda, en l'àmbit de la gestió i governança, vam identificar variables de valor com el sentiment de pertinença, la creació de xarxa, l'intercanvi i mobilitat, etc. I en l'àmbit també importantíssim del lideratge social vam identificar variables com, aquí teníeu algunes, l'extensió universitària cap a la societat, la participació en projectes de voluntariat i d'altres. Després d'identificar de forma qualitativa aquestes 23 variables de valor, va venir el repte de quantificar-ho. I això ho vam fer, com he dit abans, mitjançant indicadors i aproximacions de valor. Vam buscar per totes aquestes variables de valor, ho vam poder fer per la gran majoria, no totes van ser quantificables en el marc del projecte, però la majoria sí, vam buscar identificar
indicadors homogenis entre les universitats i vam buscar aquestes aproximacions de valor que ens permetien traduir l'impacte d'aquestes variables de valor en un valor de mercat equivalent. Amb aquesta aproximació, següent transferència, sisplau, ja ens va permetre calcular el valor social integrat, que bàsicament té dos elements clau, d'acord amb les dues tipologies de valor que he explicat abans. Per una banda, tindríem aquest valor social de mercat, que seria el valor generat degut a l'activitat econòmica de les universitats i distribuït a aquests stakeholders amb els que les universitats tenen relacions de mercat. Per exemple, els empleats que reben un valor evident en forma dels salaris que reben, les administracions públiques que reben el valor equivalent als impostos que paguen les universitats o els proveïdors que reben el valor equivalent a la facturació. Aquests elements de valor era relativament fàcil identificar i calcular perquè són valors que queden recollits als seus imports en la comptabilitat econòmica o financera. I en el cas de les 8 universitats públiques, la suma d'aquest valor pujava a uns 1.282 milions d'euros. En aquest element de valor li havíem de sumar aquest altre que era el valor social de no mercat, aquell valor que vam identificar mitjançant la diagnosi qualitativa i que vam aproximar amb ajuda d'aquests indicadors i proxis, que és el valor social específic o valor social de no mercat, que agrupa aquestes variables de valor identificades i relacionades amb aquestes 4 funcions bàsiques de les universitats i que veiem que un cop fet aquesta aproximació monetària puja a 2.302 milions d'euros. O sigui que un dels primers resultats de l'estudi és que supera àmpliament el valor de mercat. No arriba a ser el doble, però quasi. Representaria un 180% del valor econòmic de mercat. O sigui, un dels primers resultats, com he dit, és que aquest valor de no mercat és molt més important en el cas de les universitats que el valor de mercat. Per calcular el valor social que anomenem integrat, es combinen aquests 2 tipus de valor, es sumen i arribem a l'import final de 3.583 milions d'euros, que seria el valor que genera el sistema públic d'universitats català cap a la societat, cap als diferents grups d'interès amb els que s'interrelaciona. Següent. A part de saber aquesta magnitud de l'import generat, podem tornar a aquesta visió multi-stakeholder de què vaig parlar, perquè és important saber com es distribueix aquest valor, a quins grups d'interès. I en aquest diagrama veiem que el grup que es beneficia a major grau d'aquest valor generat és el col·lectiu d'estudiants, que en el seu cas rep exclusivament aquest valor social de no mercat. El segon grup beneficiat, segons el nostre càlcul, seria el grup dels empleats, tant els PDI com els PAS, que en aquest cas només van poder comptabilitzar el valor de mercat, o sigui, el valor rebut mitjançant els salaris. I el tercer grup de beneficiats, segons aquesta distribució de valor, serien les empreses i entitats. Aquí tant considerem els proveïdors que reben un valor evident de mercat, però també les empreses que acullen estudiants en pràctiques, que contracten els titulats universitaris o que col·laboren
en els diferents projectes de recerca i transferència. També estaria comptabilitzat el valor que reben a través d'aquestes activitats més socials. Després, els altres grups beneficiats serien les administracions públiques, la societat com a col·lectiu genèric i els alumni. Aquí hem simplificat per la interpretació aquesta visió més àmplia dels grups d'interès en 6 categories de grups d'interès. Següent transparència. Llavors, aquest seria el segon resultat important de l'estudi, veure com es reparteix aquest valor als diferents grups d'interès. Però un altre resultat que ens sembla interessant és poder relacionar aquest valor generat amb els recursos dels que disposen les universitats. Per això vam relacionar el valor generat, en primer lloc, amb el pressupost del que disposen les universitats i vam arribar a la conclusió que per cada 100 euros de pressupost del que disposen les universitats es genera 244 euros de valor social integrat. O dit d'una altra manera, les universitats són capaces de transformar el pressupost del que disposen en més del doble de valor social integrat que es distribueix als diferents stakeholders en les proporcions que acabam de veure a l'altre diagrama. El beneficiari que major valor en rep són els estudiants, després els empleats, després les empreses i entitats, etc. Això seria un altre resultat important, aquesta capacitat de multiplicar el pressupost del que disposen les universitats per generar aquest valor social cap als diferents grups d'interès. Però també ens podríem preguntar pel retorn amb el finançament públic. Següent transparència. És a dir, el finançament que reben de la Generalitat de Catalunya les universitats i si fem el retorn, si analitzem el retorn del valor social integrat en relació amb aquest finançament públic, amb aquesta despesa pública, veiem que per cada 100 euros de finançament públic es retorna, ara només ens fixarem en el valor social integrat, el retorn del valor social integrat de 449 euros. És a dir, com ha dit abans la rectora, que es multiplica amb més de 4 vegades el finançament públic quan es transforma en valor social cap a la societat. Veiem que realment d'aquest resultat podem concloure, com ha dit ben ella abans, que la despesa pública en les universitats no s'ha de veure com una despesa, sinó realment com una inversió social. Següent. Aquests eren els principals resultats de l'estudi. Volia acabar destacant també algunes de les conclusions més importants, de les moltes que es poden extreure de l'estudi. En primer lloc, dir que crec que aquest estudi mostra clarament que l'anàlisi de valor social representa una bona metodologia, un bon enfoc per valorar de manera sistemàtica tots els beneficis experimentats pels grups d'interès relacionats amb les universitats, no només aquells grups d'interès que reben un valor de mercat, sinó també els que reben aquests valors, aquests efectes socials que van més enllà del valor de mercat. I a més, aplicant la metodologia es fa d'una manera participativa amb representants d'aquests grups d'interès, o sigui que realment reflectim sobre aquests elements de valor des de la perspectiva dels stakeholders. I això contribueix, evidentment, a donar-li més legitimitat a aquest tipus d'estudi. En segon lloc, m'agradaria destacar que el gran avantatge de
poder expressar aquest valor social en termes econòmics, en termes monetaris, ens permet primer comunicar aquest valor més fàcilment als stakeholders, però també ens permet relacionar-ho amb altres elements o altres conceptes que ja estan expressats en euros. I, per tant, ens permet transformar aquests resultats en indicadors, com per exemple aquestes ràtios de retorn que us he mostrat, que poden ser eines útils per la gestió interna estratègica de les universitats, però també per la comunicació externa. I en últim lloc, volia dir que les mètriques, totes les mètriques i indicadors que hem identificat al llarg de l'estudi, tot i que ha sigut un procés adaptat a les circumstàncies específiques de les universitats catalanes i s'ha fet en col·laboració, com he dit, amb els grups d'interès específics de les universitats, després es veu que són indicadors que en la gran majoria serien aplicables a altres universitats o centres d'educació o recerca. I, per tant, poden ser fàcilment, ja dic, almenys en una part, extrapolables i aplicables a altres institucions i d'aquesta manera ajudar en un futur potser realment realitzar processos de benchmarking en aquestes qüestions del valor social creat per les universitats. Següent. Això és tot el que m'ha donat temps en aquest breu període de 20 minuts d'explicar-vos. Evidentment, a l'informe trobareu la metodologia amb molt més detall, tot el detall dels indicadors, dels proxis, dels valors dels proxis utilitzats i les seves justificacions, i convidar-vos a consultar l'informe i, evidentment, estic a la vostra disposició per qualsevol pregunta o aclariment. Moltes gràcies. Molt bé. Moltíssimes gràcies, doctora Ayuso. Ha sigut un excel·lent resum, molt sintàctic, però molt comprensible, d'aquest informe, que segur que ha portat moltíssimes hores de treball, però ha sabut plasmar amb un resum molt entenedor per tots els presents. Dono a continuació la paraula a la doctora Cori Camps, vicerectora de Relacions Institucionals, Cultura i Compromís Social de la Universitat Rovira i Virgili, que, com he comentat prèviament, exposarà les principals conclusions de l'aproximació qualitativa de l'informe. Doctora Camps. Moltes gràcies, rectora. Bé, bon dia. Abans de passar a presentar aquesta part de l'informe, volia agrair a la CUP la deferència d'haver-me proposat de fer la presentació d'aquesta part més qualitativa de l'estudi en nom de la Comissió de Responsabilitat Social Universitària de les Universitats Públiques Catalanes. Bé, en aquest apartat el que faré serà presentar aquests 3 grans blocs d'informació. La primera seria la descripció de l'evolució de les polítiques institucionals, la governança i les línies d'acció en matèria de responsabilitat social universitària. El segon, el recull d'experiències innovadores i de pràctiques de tipologia diversa que van presentar les diferents universitats i que després en faré esment. I finalment els resultats i conclusions de l'anàlisi. Sí, següent. Bé, el primer dels apartats, com he dit, la descripció de l'evolució de les polítiques institucionals, governança i línies d'acció en matèria de responsabilitat social universitària. Sí, següent. Bé, aquí el que es presenta es veu com hi ha hagut tota una evolució en relació a les polítiques institucionals en matèria pel que fa a la responsabilitat social universitària. Durant la primera dècada del segle XXI, les universitats públiques catalanes comencen a dotar-se d'estructures i d'òrgans que permeten gestionar i coordinar internament i d'una manera estable totes les seves actuacions en matèria de responsabilitat social, mitjançant la institucionalització de les seves polítiques. Aquí apareix el concepte de responsabilitat social universitària com a tal en els plans estratègics de les universitats. A partir d'aquí es creen nous vicerrectorats, comissions, unitats, oficines i grups de treball
per tal de gestionar les diferents àrees de la responsabilitat social universitària i el desenvolupament sostenible, com la promoció de la salut, la igualtat, el voluntariat, la solidaritat, la cooperació o les relacions amb el territori i la comunitat. En els darrers anys hi ha hagut un altre canvi. S'ha encetat una nova etapa a escala mundial com a resposta als problemes socials globals amb el desenvolupament de l'Agenda 2030 i els 17 Objectius de Desenvolupament Sostenible. Les 8 universitats han adoptat els ODS com a marc compartit per estructurar les actuacions relacionades amb l'impacte social. Mostra d'aquesta alineació de les universitats amb l'Agenda 2030 és el sorgiment de nous rànquings com el de Times Higher Education, que avalua les universitats en funció dels ODS. Següent. Bé, aquesta adopció dels ODS, que com diem ha implicat aquest canvi important, modifica les estructures de les universitats ACUP amb les quals coordinar les seves iniciatives i accions relacionades amb la responsabilitat social i l'impuls dels ODS, funcionant aquests com una guia que els permet treballar conjuntament amb d'altres agents i institucions. Totes les universitats esmenten la participació en xarxes i grups de treball de naturalesa molt diversa. Pot ser aliances universitàries a escala internacional, implicació en espais participatius, comissions impulsades des de les administracions públiques, locals i autonòmiques, grups de treball interuniversitaris, plataformes o xarxes, agències, consells, associacions, clústers i comitès de naturalesa diversa. Es tracta d'un treball en xarxa que posa de manifest el concepte de compromís social. L'adhesió a l'Aliança Catalunya 2030, l'estratègia del Govern de Catalunya per impulsar els ODS, amb més d'una trentena d'organitzacions presentada públicament al febrer de 2020, és una mostra significativa d'aquest fet. L'evolució al llarg del temps de les polítiques universitàries en termes de responsabilitat social fa palès el compromís de les 8 universitats amb el marc de referència que estableix l'Agenda 2030 i aporten elements que ens ajuden a vetllar per la coherència amb els ODS i l'avenç cap a un model social, econòmic i ambiental sostenibles. Sí, següent. En l'àmbit de les polítiques de responsabilitat social en docència, l'anàlisi de les actuacions que les universitats públiques desenvolupen per tal de formar persones responsables i proactives socialment destaca aquests eixos. La revisió de continguts docents, des de la perspectiva d'introduir la formació en responsabilitat social en la formació de grau i la de postgrau, introduir assignatures transversals en l'àmbit de responsabilitat social, treballar les competències transversals relacionades amb el compromís social, reconeixement de crèdits per dur a terme activitats de caràcter social o solidari, oferir noves titulacions que aborden els reptes de desenvolupament sostenible des de els diferents aspectes socials, econòmics, tecnològics i ambientals. D'altra banda, en l'àmbit de la recerca, el sistema universitari té incidència en l'impacte social. Els seus grups d'investigació i els instituts de recerca contribueixen al desplegament del paradigma de la recerca i la innovació responsable com a reflexió profunda sobre els aspectes ètics de la recerca, avançant cap a la incorporació de la societat en tots els passos del procés de recerca i les decisions al respecte. Següent. Bé, en segon lloc, ja presentaré un recull, simplement esmentar el recull d'experiències i pràctiques innovadores de tipologia diversa que mostren la contribució del sistema universitari públic català en la transformació social del seu entorn. Següent. Bé, per tal de poder oferir una mostra prou representativa de les múltiples accions singulars a través de les quals el sistema universitari públic català contribueix a donar resposta als reptes socials del seu entorn, la Comissió de Responsabilitat Social Universitària va dur a terme un procés d'identificació d'experiències a fi d'il·lustrar el desplegament d'aquest compromís social. El resultat final és una selecció de 24 casos, 3 que presentava cadascuna de les universitats, cada universitat presentava 3 exemples de responsabilitat social en la seva universitat i 6 casos més de caràcter transversal, des d'una col·laboració com a sistema, que permeten completar la visió d'aquest compromís social compartit, tenint en compte els criteris de diversitat, experiències col·laboratives i caràcter innovador.
Per a cadascun dels casos seleccionats s'han descrit els objectius generals i específics, la seva justificació, els actors involucrats, les persones destinatàries, les actuacions realitzades i els resultats obtinguts. L'anàlisi dels 30 casos pràctics recollits en aquest informe s'ha abordat a partir de les diferents dimensions de l'impacte social a la universitat, identificades a la guia Sustainable Development Solutions Network, que serien aquests 4 eixos: l'educació i l'aprenentatge, la recerca, el lideratge social i les estructures de gestió i governança. Sí, següent. Aquestes experiències es van classificar en funció d'aquests 4 àmbits: l'àmbit de l'educació, de la recerca, del lideratge social o de la gestió i governança. Pel que fa a l'educació, aquelles experiències que contribueixen a la millora de l'educació, tant pel que fa a l'accés universal a l'educació superior com a la formació d'una ciutadania responsable al llarg de la vida. Pel que fa a l'àmbit de la recerca, aquelles experiències que il·lustren la contribució al desenvolupament d'un sistema de recerca i innovació responsables i que transfereix i crea coneixement amb les empreses, les comunitats i els territoris i alhora i també per a les empreses, les comunitats i els territoris. Pel que fa al lideratge social, aquelles experiències que mostren un sistema universitari que assumeix un paper de lideratge en mobilitzar els actors socials, en obrir nous espais de trobada per crear respostes compartides i actuar com a motor de canvi i transformació social. I finalment, pel que fa a l'àmbit de la gestió i governança, exemples de com les universitats públiques aposten per la implementació de models de gestió innovadora, responsable, respectuosa amb les persones i compromesa amb el medi ambient i el desenvolupament sostenible. Sí, següent, sisplau. Bé, no les esmentaré totes, aquí teniu en aquest llistat el que serien totes les experiències que s'han presentat. Aquestes primeres fan referència a l'àmbit de l'educació, veieu en la primera columna el que seria cadascuna de les universitats, la Universitat de Barcelona, l'Autònoma de Barcelona, l'UPC, UPF, i teniu al costat, deixem una estona perquè poder veure una mica els diferents àmbits que, com veiem, alguns són propers, però que realment abasten camps molt diferents de treball i d'estudi i d'experiència. També veieu en el mateix quadre, primer s'identifiquen aquelles pràctiques, aquelles experiències de les universitats que fan referència a l'eix de l'educació i també, com havia dit abans, experiències que són transversals a les diferents universitats catalanes. En aquest cas, per exemple, pel que fa a l'educació, com a experiència transversal, hi hauria la xarxa d'aprenentatge servei de les universitats catalanes, la xarxa APS1 de Catalunya, i també com a eix transversal les escoles investigadores, infants, mestres, investigadors i investigadores fan recerca de qualitat amb impacte social. Passem a la següent, sisplau. En l'àmbit de la recerca, igualment, veieu algunes de les experiències que han presentat les diferents universitats que quedarien recollides en aquest eix de la recerca, UB, UAB, UPC, dues experiències, la de Lleida, la URB i la UOC. Teniu descrites aquí també les experiències, que cadascuna, com deia, està reflectida en l'informe, amb tota una fitxa, amb tots els apartats que comentava anteriorment. I aquí també, en l'àmbit de la recerca, s'identifiquen 3 experiències transversals. La primera, la projecció internacional de l'espai universitari de recerca de referència i excel·lència al sud d'Europa. La segona, la cooperació universitària per al desenvolupament, un projecte de sistema. I la tercera, a l'Institut Interuniversitari d'Estudi de Dones i Gènere. Sí, la següent. En l'àmbit del lideratge social, aquestes 3 experiències de la Universitat de Girona, de la URB, i com a eix transversal, la plataforma de coneixement, territori i innovació, projecte estratègic per enfortir el desenvolupament econòmic i social de Catalunya. En l'àmbit, no, disculpa, l'anterior, sí, que deixava perquè es pogués llegir.
I en l'àmbit, finalment, de la gestió i la governança, les experiències de la UB i de la UAB i de la URB, també que teniu aquí esmentades. Bé, passem ara a la següent. Bé, finalment, els resultats i conclusions de l'anàlisi. Següent. En primer lloc, les principals dificultats per l'impuls de l'activitat de responsabilitat social universitària. Les dificultats que han estat identificades en aquest informe. En primer lloc, les dificultats per implicar a tota la comunitat universitària i els agents del territori. Els obstacles pel treball transversal a dins i fora de la universitat. L'escàs reconeixement que encara tenen aquest tipus d'activitats en el sistema universitari. Dificultats per encaixar les activitats de responsabilitat social universitària en els plans d'estudi. Complexitat intrínseca de la mesura de l'impacte social i insuficiència de recursos econòmics. Alguns possibles factors de causa poden ser el caràcter multidimensional de la responsabilitat social universitària, que obstaculitza aplicar-la en tots els àmbits amb la mateixa intensitat i temporalitat, la manca d'una cultura col·laborativa generalitzada. Pels agents externs és complicat identificar els canals per establir col·laboracions amb les universitats. L'impuls del compromís social ha recaigut majoritàriament en unes unitats determinades. Manca d'incentius i reconeixements d'aquest tipus d'activitats en la tasca investigadora, la carrera docent i la carrera horitzontal del PAS, i la manca d'instruments i metodologies que permetin sistematitzar i homogeneïtzar les dades relatives a l'impacte social. Següent. I també s'identifiquen 10 principals reptes d'actual i de futur. Impulsar canvis en tots els àmbits i a tots els nivells universitaris, promovent la transversalitat de la responsabilitat social. Fomentar que la cultura de la responsabilitat i el compromís de la universitat vers la societat impregni tota la comunitat universitària. Assolir que el valor social adquireixi un caràcter estratègic. Impulsar el treball en xarxa, construir noves aliances estratègiques i promoure la col·laboració entre els diferents actors. Fomentar la recerca i la innovació responsable des d'un marc de treball col·laboratiu. Sí, següent. Comunicar l'impacte social de les actuacions que es realitzen des de la universitat, tant des del punt de vista de la sensibilització com de la visibilitat. Introduir temàtiques relacionades amb els ODS en els plans docents de grau i de postgrau i promoure les activitats de voluntariat i la implicació social dels estudiants i de les estudiants. Incidir en la formació del personal docent i del personal d'administració i serveis. Revisar les polítiques d'incentius i establir mecanismes perquè la responsabilitat i el compromís social siguin més valorats dins de la universitat. I, finalment, avançar en la identificació i recollida d'indicadors que permetin mesurar l'impacte social de les activitats de la universitat. Següent. Com a conclusions finals de tota aquesta part, la finalitat última de la universitat, com sabem, és el progrés social. Com a agent social, les seves activitats i infraestructures impacten directament en l'entorn, tant en l'aspecte social, econòmic i ambiental, alhora que l'entorn també la transforma. Una de les conseqüències de la importància creixent que les universitats catalanes atorguen a la seva responsabilitat ha estat la necessitat de dotar-se d'estructures i òrgans de governança que els permetin gestionar i coordinar les activitats en aquest terreny. El compromís amb el marc de referència compartit que constitueix l'Agenda 2030 és concebut per totes les universitats públiques catalanes com una part inherent a la seva activitat, tant en relació al seu funcionament intern com a la seva projecció externa, i considerat com un valor que cal potenciar i fer visible. Amb l'adopció dels ODS, la col·laboració, el treball interdisciplinari i la generació de sinergies han passat a constituir un aspecte central per aconseguir un veritable impacte social de les universitats,
pren cada cop més força la participació en associacions i xarxes, grups de treball, creació d'aliances internacionals o la implicació en espais participatius impulsats des de les administracions públiques. Sí, següent. Amb el reconeixement a escala mundial de la necessitat de donar respostes col·lectives i comunes als problemes socials globals, emergeixen uns reptes que requereixen la complicitat de tots els agents socials i en els quals les universitats poden exercir un paper clau de coordinació i lideratge d'aquestes aliances necessàries i estratègiques. Les universitats catalanes desenvolupen un ventall molt ampli d'actuacions que mostren una clara aposta per la responsabilitat i per la innovació social, que es poden agrupar en els àmbits com hem vist, de docència, recerca, lideratge social i gestió i governança interna. El sistema d'universitats públic català mostra també un compromís social compartit amb nombroses col·laboracions en àmbits com la igualtat de gènere, la cooperació al desenvolupament, l'accés universal a l'educació superior o la recerca i la innovació responsables. Següent. L'anterior, sí. Aquí. En aquest informe s'ha realitzat un exercici comú on les 8 universitats públiques catalanes han identificat les principals dificultats i reptes actuals i futurs de la responsabilitat social universitària. Aquest informe mostra una visió força positiva, ja que s'han identificat molt més reptes que no pas dificultats. S'ha visualitzat també una coincidència molt alta entre les visions de les diferents universitats, tant pel que fa al diagnosi com a la identificació de reptes de futur. I, finalment, les conclusions extretes obren la porta a engegar noves línies de treball i noves col·laboracions, tenint en compte sempre l'Agenda 2030 i els ODS. Bé, la següent. Bé, i teniu aquí que ja està penjat l'informe, em confirmaven que està ja penjat, que ja es pot consultar l'informe complet d'aquesta síntesi, d'aquest resum que hem presentat avui aquí. I gràcies. Molt bé, doctora Camps, moltíssimes gràcies per aquesta presentació també d'aquestes conclusions tan rellevants. A continuació, s'obrirà aquest torn de preguntes i debat per part del públic assistent i el públic que ens segueix amb streaming, i li dono la paraula al senyor Josep Maria Vilalta, secretari executiu de l'Associació Catalana d'Universitats Públiques, que és des del faristol moderarà i conduirà el debat. Moltes gràcies, rectora. Intentaré gestionar-ho perquè ho estem fent en directe i tenim ja alguna pregunta i m'imagino que n'arribarà alguna altra mentre anem parlant, però en tot cas sí que en tenim ja dues. Jo crec que les dues van dirigides, a la Sílvia Ayuso. La primera diu ¿cómo se valoran las variables no monetarias? Vols que faci la segona o vols primer respondre? Sí, estan relacionades, jo crec. La segona, en aquest cas sí que tenim el nom de la persona, és Teresa Condom, de Fira de Barcelona, i diu, pregunta, l'impacte del valor social de les universitats és sobre l'economia catalana o transcendeix en altres territoris? I diu, si és el cas, es pot saber la distribució? I després demanen una dada concreta, perquè diu que s'ha hagut de desconnectar una estona. Aclariment, podríeu repetir, sisplau, el valor de l'impacte social total, 1.282 milions del valor social de l'activitat econòmica? I després ens demana si l'estudi serà públic. Ja ho hem comentat que des d'ara mateix ja podeu consultar tant la versió completa com la versió resumida de l'informe. Està penjada a la web de la CUP. Endavant. D'acord. Doncs a la primera pregunta preguntava com es valora el valor no monetari. Evidentment, en aquesta breu exposició no hem pogut entrar en detalls o exemples reals, però el que vaig apuntar és com aquest valor de no mercat, evidentment, no està expressat en termes monetaris, però sí que generalment el podem mesurar amb ajut d'altres indicadors que estan expressats en altres unitats
físiques com hores, per exemple. Per dir un exemple, les hores dedicades a les pràctiques que fan els estudiants, en les pràctiques curriculars o extracurriculars que fan en empreses o altres institucions, doncs per una banda les hem valorat en els crèdits matriculats, que això podíem aproximar el valor d'aquest component de formació amb el preu, no el preu que paguen els estudiants per crèdit matriculat, sinó el cost que estima la Generalitat que té la formació equivalent d'un estudiant i que més o menys equival al que cobren les universitats privades per aquest crèdit matriculat. Per part de les empreses vam estimar les hores treballades realment a les seves organitzacions i ho vam aproximar amb un sou mitjà d'estudiant que fa treballs en el seu període de formació encara. O sigui, sempre es tractava de buscar un indicador que expressés la magnitud d'aquest valor percebut pel stakeholder i després buscar una aproximació a aquest valor que ens facilitava calcular aquest valor equivalent de mercat. Realment és una aproximació i sempre basada en assumpcions, hipòtesis prudents per no sobreestimar aquest valor. Aquesta seria la resposta a la primera pregunta. Després hi havia una que feia referència a l'impacte territorial. Aquí hi ha una diferència amb altres metodologies, per exemple, els estudis d'impacte econòmic sí que calculen l'impuls que genera la despesa d'una activitat en l'economia d'un territori, normalment d'una regió, com seria Catalunya, en aquest cas, i que també va ser, si ho recordo bé, l'àmbit de l'estudi que va fer l'ACUP, de l'estudi d'impacte econòmic del sistema universitari, però en l'anàlisi del valor social integrat no adoptem una visió territorial, sinó una visió de stakeholder, multi-stakeholder, però centrada en el grup d'interès. I intentem mesurar el valor que reben aquests grups d'interès per part de la universitat. Independentment, podríem dir, si aquests estudiants es troben a Catalunya o es troben a un altre lloc. Per exemple, la UOC té molts estudiants de fora. Llavors, el que estem calculant, en el seu cas, vam calcular el valor equivalent als estudiants estiguessin o no estiguessin, no centrat o limitat a un determinat territori. I la tercera pregunta era la xifra... Era la xifra, sí. La xifra, bueno, la tenim en el valor social integrat, eren uns 3.500 milions d'euros, no sé si eren 3.502 o un pico, però aproximadament uns 3.500 milions d'euros, que seria el valor combinat d'aquest valor de mercat, que es basa en transaccions econòmiques reals, que els fluxos econòmics reals que reben els diferents stakeholders, i aquest valor social de no mercat, que és aquesta aproximació que fem mitjançant els indicadors i les aproximacions. Molt bé, moltes gràcies. Tenim una altra pregunta, en aquest cas d'Esteve Picola, de Mútua Terrassa, que diu: felicitats pel projecte i per la presentació. I una pregunta per la doctora Ayuso. L'aplicació de la metodologia aplicada o de qualsevol de les que hi ha és artesanal, entre cometes, per a cada cas en el que es vulgui aplicar, o hi ha una part que és més estàndard aplicable a qualsevol cas? No sé si... Jo crec que una mica es pot dir que idealment sí que hauria de ser artesanal o ad hoc a cada cas, i és recomanable que ho sigui en el sentit que
en la qüestió que apuntava al final com a conclusió, que també dona certa legitimitat a l'estudi haver fet aquesta consulta amb representants dels grups d'interès concrets i específics de l'organització que es vol estudiar. I també jo crec que en tots els projectes reals que s'han fet aquesta metodologia que a nivell de l'estat espanyol s'ha aplicat a més de 70 o 80 entitats, moltes d'elles petites, però ja és un nombre de casos rellevant. Una de les experiències normalment reportades és que també és un procés d'aprenentatge per la pròpia organització fer aquesta interacció, aquest diàleg amb els representants dels grups d'interès dels stakeholders. Ara bé, veient després el resultat i les variables de valor que s'identifiquen, és evident que moltes d'elles són aplicables a altres organitzacions de la mateixa activitat, del mateix sector, o inclús poden ser genèriques per tot tipus o diferents tipus d'organitzacions, i es podria fer com aquesta aplicació més ràpida d'agafar directament aquests elements. És possible fer una versió simplificada, més estandarditzada, però és altament recomanable fer un procés més artesanal i adaptat a les circumstàncies de l'organització. Gràcies. Jo, si em permet, Sílvia, volia enllaçar justament aquesta pregunta i la teva resposta amb un apunt metodològic per compartir amb tu i per assegurar-ho. Si no recordo malament, quan vam plantejar l'estudi vam intentar ser el més ambiciosos possibles, però ens vam trobar que en alguns camps era difícil aconseguir informació de les universitats perquè és el primer cop en alguns àmbits que estàvem demanant informació i les pròpies universitats tenien dificultats en estandarditzar i en lliurar la informació i per tant entenc que si haguéssim recollit, i bàsicament el que vam fer és recollir, per entendre'ns, tota la informació de les universitats amb NIF Universitat i en algun cas alguna fundació directament vinculada a la universitat, per exemple en formació contínua, però d'altres fundacions ja no, perquè era més complicat. Faig el comentari, que en tot cas també t'ho plantejo com a pregunta, si haguéssim aconseguit major informació, l'impacte, evidentment, en principi hagués estat major. Evidentment. És cert que vam voler limitar l'estudi per raons pràctiques de no voler ser massa ambiciosos en aquest primer intent, és cert, i com en tots projectes nous va costar una mica en alguns àmbits treure i trobar aquestes dades necessàries per la quantificació dels diferents elements de valor. I per això ens vam limitar als centres propis, però evidentment els grups universitaris que inclouen altres centres adscrits de docència o de recerca haguessin ampliat, magnificat molt més aquesta xifra, que jo crec que igualment és imponent com a primer resultat. I també un altre tema, aprofito de dir que, com he dit abans, volíem ser prudents en les nostres aproximacions i, per exemple, tot el valor corresponent als projectes de creació de coneixement i de transferència de coneixement ens van valorar amb el pressupost d'aquests projectes, que és una clara estimació mínima del retorn que tenen, del valor que creen aquests projectes, perquè hi ha estudis que estimen que el retorn d'un projecte de recerca és al voltant del 300 o 350% del seu pressupost. Llavors, si haguéssim, per exemple, agafat aquesta xifra com a aproximació, també haguéssim pujat molt més el retorn
del valor social, però com és un tema que encara no hi ha un consens firme, vam voler ser prudents i ho vam valorar només amb el pressupost que tenen aquests projectes de recerca. Moltes gràcies. Aquí hi ha una pregunta aquí a la sala, sisplau. Bona tarda, soc l'Alba de TAC12. No sé si podríeu explicar de manera breument una mica aquestes conclusions de l'informe. De l'informe de la part primera? Una mica en general principal, per tenir un tall de veu per poder ficar després de l'informatiu. Sí? A veure, jo crec que... Hi ha una part que és tècnica, bàsicament, que seria la del retorn, i entenc que és aquest valor que s'ha posat en evidència, que seria aquesta multiplicació per 4, i aquest seria dels diners que s'inverteixen en la universitat, i crec que en aquest àmbit és amb el que es podia aprofundir, i ella podia aprofundir, i després, des de la perspectiva més qualitativa, potser ressaltar algun dels punts més destacats que consideréssiu. Sí? Si vols insistir en la part quantitativa, algun altre factor? No, jo crec que diguem, o que el valor, que gràcies a aquesta quantificació i monetització del valor generat per les universitats es veu que el valor de no mercat és molt més important que el valor de mercat. Jo crec que això també és una conclusió important i que, però, tenint en compte aquests dos components de valor de mercat i de valor de no mercat, efectivament obtenim un retorn integrat que supera en més de 4 vegades la inversió, la despesa pública dedicada al sistema universitari català. Doctora Camps, des de la perspectiva més qualitativa. Sí, seria una mica els resultats i conclusions finals al que faria referència en aquest aspecte. És a dir, la universitat és el progrés social i com a agent de progrés social, doncs totes les seves activitats i estructures sabem que impacten directament a l'entorn i l'entorn també la transforma. I llavors aquí, com a conclusions d'aquest informe, una seria la necessitat de dotar d'estructures i òrgans de governança que permetin gestionar i coordinar totes les activitats en aquest terreny. Després, també tot el que seria el seguir tot el que és i treballar pel que és l'Agenda 2030. Que això marca un marc de referència per totes les universitats i, per tant, és com una guia que ens permet de poder seguir treballant en aquest àmbit i que totes les universitats compartim. I, per tant, aquest valor de poder treballar en relació als ODS i a l'Agenda 2030 és aquest valor que veiem que en aquests moments cal potenciar i que cal compartir. Bé, no sé si hi havia algun altre aspecte, però això més o menys ve a dir el que he dit, és a dir, sobretot la incidència en els ODS com a aspecte diferent del que havíem vist fa uns anys, sinó que ha sigut a partir de la incorporació i de la redacció d'aquesta Agenda 2030 i d'aquests ODS que ens marca una guia en aquest àmbit de la responsabilitat social de totes les universitats. Si pots passar a la següent, sisplau. I després també el paper que poden exercir en aquest àmbit d'impacte social, evidentment, les universitats, en relació al territori, en relació a les entitats, a les institucions, per empreses, que serien com un agent clau que permeti coordinar i liderar aquestes aliances necessàries i estratègiques. És a dir, es veu com un valor que tot això es pugui coordinar, tot aquest impacte social, a nivell de les universitats, perquè, com hem vist, incideix en els diferents àmbits, en l'àmbit educatiu, en la governança, en els reptes socials i tot el que és els reptes ambientals, de sostenibilitat, etc. I també això, que el que s'ha vist amb les experiències que he comentat, que cada universitat havia presentat 3 experiències de les que tenien incorporades
en la seva pròpia institució, el que s'ha vist és que hi ha un ventall molt ampli d'actuacions. Algunes poden ser d'àmbits o poden ser similars, però la majoria són activitats i propostes i experiències molt diverses, i totes elles mostren que hi ha un clar compromís de les universitats catalanes per aquesta responsabilitat social i per la innovació social. En tots els àmbits. Hi havia les experiències que hem dit que han estat classificades en l'àmbit de la recerca, de la docència, del lideratge social i de la governança interna. I també el fet que el sistema d'universitats públic català també té un compromís social compartit amb altres col·laboracions en àmbits com la igualtat de gènere, la cooperació al desenvolupament, l'accés universal a l'educació superior i la recerca i innovació responsables. Bàsicament penso que eren aquestes. Jo potser només volia comentar com un factor diferencial que s'ha vist l'evolució una mica de la història que ha tingut aquest compromís social. Jo us parlava que clàssicament les universitats tenien que formar egressats que trobessin feina, però amb els anys teníem l'activitat de recerca, l'activitat de transferència, i amb aquesta transferència que originalment s'entenia més com transferència del coneixement i de possibles invents o serveis que es prestessin una mica a la indústria, realment en la part del compromís social s'ha anat desenvolupant i madurant amb els anys. Sense moltes vegades tenir pressupostos ad hoc, les universitats han expandit aquest àmbit perquè han sentit que era una demanda pròpia del territori, és a dir, que no han tingut un comandament directe, i el bonic és veure que totes han reaccionat simultàniament a l'hora de plantejar-ho. Jo crec que aquest és un valor molt, molt important. Sí, tenim alguna pregunta més? Si encara tenim encara 5 minuts, una estoneta, doncs intento fer un bloc, perquè hi ha 2 o 3 preguntes que van molt juntes. A la Sílvia, en aquest cas, hi ha una persona que ens diu: felicitats per l'informe, molt interessant. Pregunta per les 2 presentadores de l'estudi. Voldria saber quina opinió teniu sobre la possibilitat i viabilitat de crear una eina d'anàlisi d'impacte social de les universitats, basat en les metodologies que s'han exposat avui, per fer estudis continus a totes les universitats de l'estat espanyol, de forma homogènia. I una mica en relació amb aquesta, en teníem una altra que diu: quins són els propers passos que es suggereixen per a partir d'aquest informe, com es pot avançar aquesta metodologia de mesura, tant a nivell individual de cada universitat com de sistema universitari públic de Catalunya. Si us sembla. Jo crec que responent a la pregunta si seria viable convertir una eina d'anàlisi per totes les universitats d'Espanya, doncs seria el pas següent ideal, i m'atreviria a dir de l'estat espanyol o del món inclús, perquè, com he dit abans, vam veure que moltes d'aquests elements, d'aquestes mètriques que vam identificar són aplicables a qualsevol universitat que té aquestes 4 funcions bàsiques d'educació, recerca, gestió interna i lideratge o compromís social. Llavors hauria de veure la manera de com fer-ho, però la viabilitat evidentment hi és. I la segona pregunta era com millorar-ho a nivell individual també. Sí, quins són els propers passos que es suggereixen a partir d'aquest informe, com es pot avançar en consolidar aquesta metodologia a nivell individual com de sistema? Jo espero que aquesta primera experiència pionera i pilot també, aprofito per dir que realment es tracta de l'experiència pionera. S'han fet alguns projectes similars en altres països del món, en universitats, però molt més limitats a alguns projectes específics. Jo crec que és un projecte trencador no tant potser en l'enfocament, però sí en l'àmbit al que s'aplica a 8 universitats importants de tota una regió. Millorar, evidentment es pot millorar perquè va ser una primera edició de l'estudi. Vam ser capaços de recollir
molta informació, molts indicadors per fer aquesta quantificació i aquesta aproximació, però evidentment en alguns àmbits amb el temps que teníem no va ser possible trobar dades i també ens vam centrar en aquests elements de valor que eren comunes a les 8 universitats sota estudi que participaven en el projecte. Un següent pas seria també fixar-se en les particularitats que té cada universitat, que en té de moltes, i intentar esbrinar la manera de posar en valor també quines són el valor específic que aporten les universitats que no estan a Barcelona, per dir-ho d'una manera, que estan a Tarragona, Girona i Lleida, o una universitat que és una universitat a distància, o també les particularitats que tenen les universitats de Barcelona de tenir aquesta connectivitat amb altres institucions que ofereix la capital de Catalunya, treballar una mica més aquestes particularitats i expressar-ho també de manera monetària. Això seria un dels possibles propers passos. Hi ha una cosa que volia afegir, no? Comparat amb l'informe del 2017, el que sembla és que d'alguna manera ratifiquen unes dades històriques amb les que sempre s'havia dit que cada 100 euros que rebien les universitats en retornaven 402, si no me'n recordo malament, al sistema. I el resultat d'aquesta nova metodologia ho transforma en 449. Vol dir que en realitat és com que posa en valor que els datos sembla que estan bé, no? O heu notat que hi ha una diferència o no és comparable, no? Realment no és comparable. Seria bonic veure aquesta evolució, que quasi suggereixen les dades, però hem de dir que no són comparables. En primer lloc perquè el perímetre de l'estudi va ser diferent. En l'estudi d'impacte econòmic de l'any 2017 es va aplicar a les universitats, amb els centres propis, però també amb molts dels centres adscrits en els grups universitaris i també als centres de recerca, si no recordo malament, a part que també contemplava altres agents generadors de l'impacte com els propis estudiants i la despesa que feien els visitants que venien a congressos i altres actes. Això hi ha un apartat a l'informe que ho explica aquestes diferències. Llavors, el perímetre ja era molt més ampli i llavors no és comparable amb aquest perímetre limitat que només vam considerar els centres propis a les 8 universitats. I després tenen elements en comú els dos tipus d'estudi en el sentit que en els dos casos mirem el valor de mercat que genera, però els estudis d'impacte econòmic fan com per dir d'una manera senzilla, fan una visió molt més àmplia, a més nivells, perquè miren l'impacte indirecte, que ho calculen de manera diferent que en l'anàlisi de valor social integrat, i fins i tot l'impacte induït. O sigui, arriben a un nivell indirecte molt més ampli que en la visió de l'anàlisi que hem fet en aquest estudi, que és centrar-se en aquells stakeholders que tenen una relació directa amb les universitats, però també reben un valor que va més enllà del valor econòmic. Els valors d'estudi econòmic, de l'impacte econòmic, no contemplen el valor rebut per als estudiants, que segons aquest estudi són els majors beneficiats del valor social. O sigui, la visió té alguns elements en comú, però els elements principals tenen bastantes diferències, tot i que la xifra de retorn pot suggerir que es tracta d'estudis semblants. No hi ha res més.
Cori, no sé si... No, només volia dir en aquest sentit de futur, diguéssim, que dèiem com continuar. Hi havia hagut, per exemple, una mancança, si no recordo malament, pel que seria del sector social, és a dir, d'entitats, etcètera, i d'empreses, és a dir, de la part de fora de les universitats, de donar resposta a l'enquesta, als qüestionaris. És a dir, i amb aquest, jo penso que un repte que tenim és aquest de poder coordinar des de les universitats i de poder fer una relació molt més estreta amb tot el que són els agents socials del nostre territori. I aquesta potser sí que és una tasca que s'està ja fent, però que penso que aquí hi ha molt a fer, i el paper tan important que pot tenir la universitat com a coordinació d'aquests esforços. I un altre aspecte també, jo penso també que els ODS, tal com ha demostrat l'estudi, i com totes les universitats s'han implicat, ens marca un full de ruta molt important i que per tant ens permeten prendre moltes accions des de les universitats, però també una altra de les dificultats que s'ha trobat i que voldria també deixar constància, que és el poc reconeixement que a vegades hi ha de totes les experiències i activitats de responsabilitat social, tant pel que fa al propi sistema universitari com a vegades la poca visibilitat que millor té cap a fora, i que aquestes serien també assignatures pendents que penso que caldria tenir en compte. Jo també voldria, ja que no hi ha més preguntes, hi ha un anàlisi comparatiu individual entre universitats o és un anàlisi globalitzat? No es pot trobar en aquest moment, amb aquest informe, diferències entre les diferents universitats, evidentment corregit pel factor ingressos o número d'alumnes o alguna cosa així? Això hi consta? En la versió actual de l'informe no hi consta, perquè precisament com és la primera edició sí que vam voler centrar-nos en el valor agregat de les 8 universitats, perquè és cert que així d'entrada no són comparables les 8 universitats i segurament s'haurien de comparar entre elles considerant aquests factors correctors o, per dir-ho d'alguna manera, per realment interpretar les dades de manera correcta. També és cert que hi ha diferències entre la disponibilitat de dades d'una universitat a una altra. Llavors, era complicat, fer aquesta comparativa i posar-la ja amb les dades que tenim a dia d'avui. El que sí que volia afegir un comentari a la pregunta d'abans dels dos tipus d'estudi, jo diria, o voldria destacar que són complementaris certament, perquè l'estudi d'impacte econòmic té aquesta visió, purament econòmica, per dir-ho de manera senzilla, però d'un abast més ampli. En canvi, aquest estudi que presentem avui té aquesta visió que intenta recollir el valor del nou mercat entre els stakeholders propers i realment serien com dues peces de la imatge del valor que genera la universitat, vistes potser de diferents perspectives, però clarament complementàries. Sí, si em permeteu, complementant el que ara també deia la Sílvia i abans també a l'inici comentava la pròpia rectora, des de fa 8 anys la tasca de la CUP també ha sigut, per una banda, ser transparents del nostre sistema públic i, per una altra banda, complementari, retir comptes a la societat. I aleshores, com bé s'ha dit abans, si no recordo malament, en els últims 8 anys vam començar aquesta línia de transparència i retiment de comptes. Hem publicat en aquests últims 8 anys 5 informes de recerca i innovació, 2 de docència i formació, i aquest, amb el d'avui, és el tercer que fem sobre impactes socioeconòmics. Per tant, i la setmana que ve, crec que és el dia 22, presentem una nova edició del de recerca i innovació. Per tant, si no vaig errat, en 8 anys haurem presentat ja 11 informes que el que volen és justament això, és explicar els resultats de la universitat pública a la societat, quins són els seus impactes, amb les seves variables principals. Docència i formació és evident, recerca i innovació també, i en aquest cas en un camp menys explorat, però que en tot cas jo crec que també estem sent pioners a nivell internacional des del punt de vista d'impacte econòmic estricte i d'impacte socioeconòmic social, com hem intentat amb aquest estudi. Potser una última pregunta que no crec que hagi quedat ben clar al llarg de la presentació.
els anys que involucra a l'estudi, diguem-ne les dades exactes que s'analitzen, de quin període exacte és? Doncs fan referència a un any, però com sabeu els que sou de l'àmbit universitari, hi ha com dos períodes de referència en les universitats, l'any natural i l'any acadèmic. Llavors fan referència a l'any natural 2017 o al curs acadèmic 2017-18. Molt bé. Molt bé, doncs, Josep Maria, si ens sembla... Perfecte. Aleshores, Gràcies. si no hi ha més preguntes des del públic, moltes gràcies a tots els que ens heu volgut introduir preguntes que han enriquit sobretot aquesta presentació. Molt bé, gràcies, Joan Maria. A continuació, tindrà la paraula el doctor Xavier Grau, secretari d'Universitats i Recerca del Departament d'Empresa i Coneixement de la Generalitat de Catalunya, que ens farà un parlament de cloenda de l'acte. Xavier. Moltes gràcies, magnífica rectora, vicerectora, doctora Ayuso, senyores i senyors. Estic molt satisfet d'haver pogut assistir en aquesta presentació del treball d'impacte social de les universitats catalanes. També un cert punt emocionat, perquè es tracta d'una temàtica, d'un àmbit de treball en el que m'hi he sentit força identificat des d'anteriors responsabilitats i veure com s'hi avança, com s'ha avançat, com aquest treball d'avui marca un avançament molt significatiu tant en la metodologia, tant en la part que s'ha identificat com a quantitativa, com a la part més qualitativa, les dues parts en les que hem presentat avui, doncs em satisfà molt. Sempre he pensat que el compromís social de les universitats d'alguna manera va dessuar. Va dessuar des del moment que es conceben universitats públiques. Aquest mateix concepte d'universitat pública, que tenim molt interioritzat, doncs històricament no era així en els seus orígens. Al concebre la universitat pública s'està definint ja que és una institució que treballa per al bé comú. I aquesta és la finalitat. En l'àmbit propi de treball de la universitat és una universitat pública, per definició, treballa per al bé comú. I avui en dia, aquesta feina de la universitat pública representa una responsabilitat social que és molt extensa i progressivament diversa, com hem vist amb l'anàlisi qualitativa també que s'ha fet. Sempre acostumem a parlar, jo crec que d'una manera per simplificar el discurs, de les funcions de la universitat, de les missions de la universitat. I aquesta simplificació crec que pot conduir a un error de fons. Per bé que sí que existeix una missió origen sense la qual una institució no és una universitat, que és la formació al més alt nivell dels ciutadans, la formació superior. Aquesta és, diríem, la definició bàsica i troncal. Una formació que no tan sols ha de ser per les generacions actuals, sinó també per les futures, no tan sols ha de ser a llarg termini, sinó que ha de ser també en les necessitats immediates que poden sorgir eventualment en la societat. Per tant, aquesta formació que ningú discuteix que està en la base de la definició de la universitat, no totes les universitats del món compleixen amb una altra missió que és la de generar coneixement. Quan es combinen la generació de coneixement amb la formació al més alt nivell,
no convé diferenciar-les en 1 i 2 perquè és conjunta, és una activitat que és conjunta, és simbiòtica. I en aquesta base, que és el nucli de definició de la institució d'educació superior universitària, darrerament, ja fa alguna dècada, s'ha començat a parlar de tercera emissió. I al parlar de tercera sembla que sigui 1, 2, 3, separadament, com 3 nivells en la definició funcional. Crec que aquí s'aprofundeix en la possibilitat d'error. No existeix una tercera després de la segona. La tercera és simplement la constatació de que la responsabilitat social és aquesta extensa i diversa i que la universitat és responsable de fer tot allò que sigui necessari perquè la seva capacitat de formació i la seva capacitat de generar coneixement arribin a totes les necessitats que puguin cobrir de la societat. Arribin a desenvolupar també, ajudin a la societat a fer front als seus reptes. Ho hem vist clarament últimament amb la definició a nivell global d'aquests reptes dels objectius de desenvolupament sostenible. Els ODS ens diuen a tots, humanitat, tenim aquests reptes globalment i la universitat se sent impel·lida perquè és la seva responsabilitat ajudar la societat a fer-hi front. Per tant, aquesta definició de tercera emissió sempre la combato, malgrat que també ho faig servir, també l'he fet servir, però en el sentit de dir que no és un queixatí aïllat. M'ha semblat veure en les conclusions del grup vostre de treball que efectivament constatau que no és una esfera que s'ha de treballar aïlladament, sinó que és integral en l'activitat de la universitat. I les universitats evolucionen totes en aquesta direcció, no a través de, diríem, vicerectorats de tercera emissió, sinó a través d'un treball integral de la universitat que cobreix aquesta responsabilitat social. Aquesta visió també es correspon amb la visió global que, com sabeu, s'ha desenvolupat a nivell de país enguany amb el Pacte Nacional per la Societat del Coneixement. Les coses lliguen, estan totes lligades. Un pacte nacional per definir Catalunya com societat del coneixement. Catalunya és una societat avançada, una societat privilegiada al món. Forma part del club de països privilegiats en aquest món. I com a país avançat i privilegiat té la responsabilitat de contribuir als reptes globals, on té en més mesura que la mitjana de països del món, perquè forma part del club de països d'alguna manera privilegiats. I Catalunya, per poder-ho fer i per al mateix temps sostenir el seu estat del benestar, necessita de manera clara fonamentar l'activitat econòmica i social en el seu propi coneixement. Aquesta és l'essència del Pacte Nacional per la Societat de Coneixement. En aquesta funció, com hi contribueixen les universitats? Crec que amb el treball que heu presentat doneu molts instruments per mesurar aquesta contribució. En aquest sentit, és el que dic que em satisfà veure com avança la CUP en la definició d'aquest impacte social. Part de l'emoció que deia al començament prové que aquests 10 estudis que ja acumula la CUP, aquests 10 informes, 5 en recerca i innovació, 2 en formació, 3 en impacte social i econòmic, van començar, no sé, ara farà 8 o 10 anys, en un període en què, com a rector de la universitat on soc avui, que és la meva universitat, en aquell moment em va tocar presidir la CUP. Aquesta és una experiència, com rectora saps, única. És un privilegi també. És un privilegi poder, durant una part del teu mandat com a rector, encapçalar la CUP o també presidir la xarxa viva de l'universitat, per exemple. Ser enguany rectora que et toquen les dues coses al mateix temps. Per tant,
ha d'haver estat un any força intens, no? Però també un privilegi doble. I un se'n dona compte quan està en la presidència d'aquestes associacions, i en particular de la CUP, de la força del sistema universitari. Ho he dit moltes vegades, crec que tots coneixem diferents sistemes universitaris al món. Jo no en conec cap de tan travat com el sistema universitari català, de tan travat en el nivell de col·laboració i treball conjunt que es produeix. Els estudis de la CUP ho mostren així també. En aquest treball i en aquests estudis un esforç per mesurar. Vam començar amb un primer informe de recerca i innovació per mostrar quin era l'impacte científic del sistema universitari català. Indiscutible. Gràcies a la mesura sistemàtica, a la perduració d'aquesta mesura, la societat rep periòdicament quin és l'estat de salut del seu sistema bàsic de generació de coneixement i transmissió de coneixement. Allò que no es mesura no es pot millorar. Aquesta és la idea bàsica darrere el que hi ha d'aquest tipus d'estudis. I ara esteu presentant una mesura quantitativa i també una valoració qualitativa. S'ha vist, i crec que amb les preguntes també s'ha pogut veure, estem davant d'un primer intent, d'una primera proposta. I la pròpia proposta s'ha de mesurar ella mateixa per poder millorar. Aquí, d'alguna manera, ens cal la unitat de mesura, ens cal la regla, ens cal el que diríem el sistema mètric internacional. D'alguna manera la qüestió és aquest 449 per cada 100 euros invertits, aquest número, és gran o és petit? Ara sabem que és 449. Qui ho consideri gran és que esperava un número més petit. I per què esperava un número més petit? Sobre què? Quina és la base per poder definir o per poder valorar els resultats que tenim? Quin és el valor esperable? I això només se pot fer a través de, com Sílvia Ayuso ha dit abans, a través de l'extensió de la metodologia a altres sistemes i el contrast, el benchmarking d'aquests sistemes. Ens trobem davant d'una metodologia que relativament és nova i, per tant, no agafarem i trobarem un altre sistema amb el que comparar. Però us convido a que feu un esforç addicional de disseminació, de compartir. La EUA és un espai esplèndid. Els seus seminaris sobre qualitat, per exemple, és un espai esplèndid per poder disseminar aquests esforços que es fan de mesura en el nostre sistema universitari i compartir i, per tant, mesurar-nos a nosaltres mateixos a través de la comparació internacional. Crec que és el que ara, després de tant d'esforç fet amb aquest treball, val la pena que pugueu endegar. En definitiva, no ens quedem amb la mesura. Jo em quedo amb la pregunta de si 449 és molt o és poc. De moment és 449, està molt bé saber-ho. Està molt bé saber-ho, ara cal poder-ho valorar. Enhorabona, doncs, pel treball, per la iniciativa que heu tingut a l'endegar aquest treball, que és valent, per la proposta, la metodologia, amb el rigor que, naturalment, cal introduir en aquest tipus de treball. Felicitats, doctora Ayuso, a tot l'equip que hi heu treballat, a les universitats de la CUP i a la pròpia secretaria executiva de la CUP, que està molt davant de molts d'aquests temes. Gràcies a tots. Moltíssimes gràcies, doctor Grau, per aquest balanç i per deixar sobre la taula preguntes per les que seguir treballant. No hi ha mai cap projecte que no acabi obrint noves portes a buscar
noves comparacions, noves solucions, i per tant ja s'ha plantejat aquí la possible continuació d'un estudi, la possible exportació d'un coneixement català al sistema espanyol, o també per poder respondre si és gran o petit necessitem un model de referència que pugui ser el que ens agradaria ser i poder-lo quantificar, i un model que mai voldríem ser, també per poder quantificar on estaria el 0 o on podria estar el 10 de l'excel·lència. Crec que m'agradaria saber, com sempre m'agrada quan acabo un acte, que me diguin quantes persones estaven connectades, perquè crec que amb aquest món invisible amb el que treballem ara és important saber quantes persones han seguit aquesta activitat. En aquesta sala dius que, a part dels actors que heu vist participar, hi ha 1, 2, 3, 4 persones més, és a dir que estem molt poques persones, 120 són les que acabo de sentir que han seguit, i no sé el moment pic, perquè generalment en aquests actes hi ha un moment pic també, amb el que a vegades l'afluència és molt més elevada. Vol dir que crec que és molt important que aquest informe, i que ara que sabeu que està disponible a la web de la CUP, el manegeu, el podeu realment utilitzar i que realment l'utilitzem com un full de ruta amb el que siguem una mica hàbils per poder construir sobre això. I com s'ha dit, si no es valoren les coses mai se sap si són molt o poc. Ara tenim aquest valor de referència, amb aquesta metodologia podem veure què passa postpandèmia. Les dades del 2000, diguem-ne, el curs 17-18, era un curs que no estàvem del tot, estàvem en crisi des del 2010, però no era un moment potser ni dels pitjors de la crisi, n'hem passat d'altres, amb els que hem tingut que patir retallades a les universitats, estàvem allà al mig. Crec que estarà molt bé quan puguem tenir valors de referència més propers, potser amb Covid i sense Covid, perquè crec que també s'ha generat una capacitat de les universitats de reaccionar i aportar a la societat molts estudis d'impacte social de la Covid, d'impacte de desenvolupament de noves estratègies, de determinació. És a dir, que la universitat s'ha compromès molt per poder donar solucions a la societat en aquest moment que feia més falta. Bé, agrair a tothom, a tots els que heu estat aquí, que ens heu ajudat a que aquest acte fos un èxit, i animeu-vos a que us comuniqueu amb el següent que tenim previst, que és el de recerca, que està previst pel dia 22, perquè allí veureu com un altre dels exemples d'aquestes edicions d'anàlisis que es fa de l'estructura universitària amb l'ànim sempre de seguir millorant i poder prestar un major servei a la societat. Moltes gràcies.